discapacitat i l'àmbit del trastorn, atenció a persones amb trastorn mental, és un dels espais que ocupa gran nombre de professionals de la intervenció socioeducativa, entre ells doncs, treballadors, treballadores socials, educadors i educadores, pedagogs, etc. No? Des d'aquesta perspectiva, la interacció entre universitat, és a dir, gent que ens dediquem a formar futurs professionals i que també investiguem amb el sector és molt important. Llavors, la Montse treballa a Tresc, no? I és un dels serveis amb els que des de fa ja temps estem col·laborant. Uh-huh. Per nosaltres, com a entitat social, que treballem amb persones amb discapacitat i trastorn mental, des de l'àmbit sobretot laboral, però també des de la vida independent, la relació amb les universitats, i especialment amb la Universitat de Girona, que és la nostra universitat, és molt important en un tema sobretot, que és el de la formació dels professionals que després seran el personal que vindrà a treballar a les nostres entitats. Llavors, aquests professionals és molt important, no? que des de la universitat i les entitats hi hagi realment un coneixement mutu, perquè la formació que donaran ha de ser el màxim de variada, no? i el màxim d'actualitzada possible, perquè aquests professionals seran els que després treballaran, per exemple, la nostra entitat, no? Nosaltres hem vingut molta gent de la universitat a fer pràctiques des de fa ja més de 20 anys i, de fet, molts d'aquests professionals i moltes d'aquestes professionals, bàsicament, d'educació social, ara avui són treballadores de la Fundació Tresc. I, a més, doncs són les persones que una mica després, en el futur, seran els que gestionaran les entitats i que faran evolucionar el sector i tot el món social. La interacció és important i, per tant, des de l'àmbit de la universitat és molt important estar en contacte amb les vostres necessitats, tant de les de professionals com les de les persones que teniu. Per això, doncs, la pregunta que voldria fer és, en aquests moments, la situació actual, aquesta crisi que diuen que és sanitària, però que sabem que no és només sanitària, en quina mesura us està afectant, d'una banda, les persones amb les que treballeu i, de l'altra, a vosaltres, com a professionals, pel que fa al tipus de suport que feu, les funcions i les estratègies que utilitzeu en aquests moments per donar-hi resposta. La situació de la nostra entitat, com a entitat, nosaltres som una entitat dintre del sector, una entitat petita. Som 22 treballadors, però és una entitat petita. I ens centrem sobretot en l'àmbit laboral, també el de la vida independent, però sempre des de la mirada de la inclusió. I, per tant, el que fem és l'acompanyament a les persones en la recerca de feina i un cop per acompanyar-los a trobar una feina a qualsevol empresa, ordinària com qualsevol. Mai ha estat un bon moment per a entitats que hem fet només inclusió i, per tant, per les persones que tenem, ara, en moments de crisi, el moment doncs, ha empitjorat. Nosaltres, per exemple, acompanyem a més de 100 persones que treballen en empresa ordinària i en aquests moments doncs, el 50% estan amb ERTOs, no? Altres s'han quedat en baixes, altres s'han quedat a casa. Encara hi ha un 20% que segueix treballant perquè estan en sectors com el de l'alimentació, no? Però pateixen aquest estrès, no? I aquest patiment que està patint una mica tota la ciutadania en general, però amb més intensitat perquè, bé, ells tenen unes angoixes, no? I tenen un estrès en aquests moments que està difícil de gestionar. Tot i que nosaltres seguim treballant al 100% i fins i tot en alguns casos més, per una mica ajudar i donar suport. No sé, clar, en moments de bonança, les persones amb discapacitat i amb trastorn mental tampoc és, no?, les prioritats que estan i moltes de les precarietats que sofreixen no se solucionen. En moments de, no?, de crisi, de precarietat més globalitzada,
és quan llavors es va veient que en realitat no han estat mai ciutadanes de primera, eh? Que són sempre ciutadanes de segona categoria. Això que comentes, Montse, no? Porta a posar de relleu, no? Una situació que ens pot fer pensar en potser aprofitar, no? La situació actual com per repensar el model que tenim, no? D'atenció a persones amb discapacitat i trastorn mental i plantejar cap on s'hauria d'encaminar una mica, no? Aquest model a nivell de diferents aspectes, no? En diferents temes, no? Un per exemple, no, que se m'acudeix, no? I seria el tema de les estructures, no? Estem veient que hi ha una crisi evident, no? D'aquest model que es basa en fer, en construir estructures grans per donar atenció a les persones, independentment de la tipologia o de les necessitats que tinguin, però parlant de persones amb discapacitats, no? El fet que aquestes estructures, que en teoria doncs, dècades enrere ja es havien d'haver transformat en espais més amables, més propers, més integrats a la comunitat, no? Que en realitat doncs, això no s'ha fet, no? I s'està veient doncs, que òbviament l'atenció a les persones s'hauria de produir, doncs, si pot ser, doncs, en un entorn molt més acollidor, molt més petit, si pot ser, doncs, en un entorn que realment es puguin sentir com casa seva, no? Aquest és un element, no? L'administració ha anat a promocionar cada cop més entitats més grans perquè amb ella li resulta més fàcil de gestionar, perquè té menys interlocució i, per tant, té menys punts de vista o té menys dificultats per interrelacionar. I, per tant, com a administració, tot i que s'ha demostrat, i jo crec, que entitats petites són més fàcils de gestionar, són més movibles, tenen més possibilitats de canvi en determinats moments, no? I són més fàcils de mobilitzar els suports, sí que és cert que el discurs d'aquests darrers anys va al contrari, no? De dir que els serveis socials estan excessivament atomitzats, no? I que són molt difícils de gestionar. Després hi ha l'altre tema que també preocupa molt i que una mica ha sortit abans, que és el de l'ètica aquesta tan utilitarista, no? Que es veu ara en aquests moments, no? De dir que hi ha ciutadans i ciutadanes que com que poden aprofitar millor els recursos i com que n'hi ha pocs de recursos, doncs aquests han d'estar disponibles a qui millor els pot aprofitar. És una ètica que sempre s'ha posat en marxa i que és molt contradictòria, eh? Amb el que nosaltres com a Fundació 3 fem i com a Treball amb Suport fem, perquè el nostre principi que partim és d'exclusió zero, que és el de pensar que les persones no tenen un perfil determinat per si poden treballar aquí o allà, no? Sí. Sinó que tothom pot treballar, si vol, en una empresa ordinària. Després l'únic que s'ha de fer és oferir-li els suports que necessita per poder, doncs, una mica actuar amb igualtat d'oportunitats, no? I tenir aquesta possibilitat. En relació al que has anat dient, no? Un tema que crec que des de la universitat i des del sector, però també és un tema que també hi tenim una feina pendent a fer per part nostra, per part dels que ens dediquem a formació i recerca, és intentar que sigui realment veritat, no? Fer de la discapacitat un eix transversal, no? És a dir, la discapacitat acaba sent de vegades allò que se n'ocupen persones de l'àmbit, no? Educadors, tal, no? Però veiem que realment en situacions com aquesta es posa en evidència que la discapacitat és un eix que imbueix, no? O que implica de l'àmbit del dret, l'àmbit de l'ètica, l'àmbit sanitari, no? I que llavors s'estan prenent moltes decisions i s'han pres sempre, no pas ara només, eh? Des de l'àmbit polític es prenen decisions polítiques persones que no tenen ni idea moltes vegades o que no tenen tracte directe amb les persones amb discapacitat i que a més l'interlocutor no són les persones amb discapacitat sinó representants. I aquests representants de vegades no se sap ben bé si representen només a les persones amb discapacitat o representen també, no? Altres
altres interessos també legítims, però que potser no són els més prioritaris. No? Llavors, jo crec que aquí tenim un tema pendent, no? Que hi ha una formació bàsica en drets de les persones amb discapacitat que haurien de tenir-la molts professionals i que no ho estem fent, que no s'està fent. No? I després l'altra cosa que a mi aquests dies, no, vaig pensant, no, que quan vas veient informacions de reivindicar, no, de defensar i de posar de manifest la situació que viuen les persones amb discapacitat ara, no, que els interlocutors que surten també són bàsicament entitats, que està molt bé. No? De fet, estem aquí ara, tu i jo, no? Tu ets una entitat i jo no represento tampoc les persones amb discapacitat, però hi trobo a faltar, i potser hi són, i no, però que és un indicador de quina és la situació el fet que la majoria dels interlocutors siguin les entitats, les persones. Per què no hem aconseguit fer al llarg d'aquests anys, no? No hem aconseguit potenciar que hi hagi grups de persones que defensin els seus propis drets, no? Perquè potser, no dic que no hi siguin, i segurament alguna cosa s'ha fet, però no ha sortit tant a la llum com el que es diu des de les entitats, que està bé que ho diguin, perquè són també qui treballen, no? Però jo crec que també que un repte que tenim i que hem d'aconseguir treballar, no? és que hi hagi, que siguin les pròpies persones que també, doncs, cada vegada més siguin conscients dels seus drets i lluitin per poder-los defensar, no? Sí, sí. És una feina pendent que tenim. I un altre, per acabar, un altre repte que tenim molt important, que va lligat amb aquest que acabes de dir, Maria, és el tema de la xarxa social, és dels entorns comunitaris, és de que la mateixa ciutadania ofereixi suports naturals com ho ofereix, no?, en tantes situacions. El que passa que encara estem, doncs, amb això, lligant amb això que deies, encara estem de que, no?, les persones estan en entitats, per tant, són entitats especialitzades sempre des de l'especialització i mai des de l'entorn comunitari.